Hola, sóc en Jordi Lara i us volia parlar d'un relat que porta per títol Un conte de fades. En realitat, el protagonista del relat no s'ha enamorat d'una fada, s'ha enamorat d'una noia real, només que ell fa córrer que s'ha enamorat d'una fada perquè aquesta ficció li permet eh, mitigar un dolor tan rotund com és la mort d'un fill. D'alguna manera, aquesta noia real eh, representa la fada que sortia en els contes que el protagonista explicava al seu fill quan era menut. No? i el relat ens parla en realitat d'aquesta necessitat que tenim de la ficció. No, no podem viure 24 hores al dia en la realitat. Per sort, la, la naturalesa ja ens ha procurat la nostra ració nocturna de ficció a través del somni, però també en el dia a dia ens passem la vida construint ficcions, aspiracions, projeccions de futur, que molt sovint són només això, ficcions, però que ens donen corda per continuar visquent. Per tant, no és un tema que la ficció sigui la mentida, no. La ficció és, és veritat. l'altra cosa és que no sigui realitat. No?